Plaça Catalunya, dissabte a la nit. Round 1. Fight! Collita mortal! Coet tovallola mullada! Cassolada infernal! Trompeta de la mort! Pancarta atac! Efecte samarreta nova del Barça! Culer wins! No, si al final tampoc serà tan difícil de jutjar la plaça Catalunya. Si el Barça guanya la Champions, els culers ens faran la feina. Em cridaves? Sí, Joana, endavant. Passa. Sí. Com bé saps, aquest cap de setmana és la final de Wembley. Sí. I jo, com a president de la Generalitat, tinc 2 entrades per assistir a la final. Important! Gràcies. Per això et volia demanar... Sí, esclar, que vull venir amb tu a veure la final! Però què dius, insensata? No et puc oferir aquesta entrada. La Generalitat té compromisos amb personalitats molt importants. Comprendràs que... Artur! Jo aniria tirant cap a Londres i així veiem el Big Bang, no et sembla? O sigui que personalitats importants, oi? Molt bé, Oriol. Tu sempre tan oportú. Et felicito, fill. Mira, Joana, aquesta és una gran oportunitat per tu. Mentre jo sigui a Wembley, tu seràs la presidenta en funcions. I tot i que em sembla una mala idea, més mala idea em semblaria perdre's la final. Va, tu anem tirant cap a l'aeroport, que encara fotrem tard, tu! Ja va, ja va. Mira, Joana, aquí tens els codis secrets. Del nostre arsenal nuclear? Però què dius? Del videoclub? Demà has de tornar aquests 10 UVDs. No sé, jo tota sola aquí... Tot anirà bé. I recorda, si hi ha algun problema, culpes als sociates. Amb il·lusió. Som-hi, Oriol. Vinga, va. Ole, ole, hola! Ser del Barça és el millor que hi ha! Oriol, Què? ara em sap greu deixar la Joana sola. Home, tu, mira, no sé, el futbol és així, saps? Oh, ai, escolta, has agafat la pancarta de Catalonia is not Spain? Ostres, la tinc a l'armari. Joana, què significa això? Però que ja s'ha acabat el partit? Qui ha guanyat? En Wembley. Oh, no sabia, era... El Ronaldinho no estava gaire... Quan li expliquin Durant, vaig a trucar-lo ara mateix. Quina vergonya. No. Doncs resulta que... Escolta'm,